Un total de 400 al·legacions s'han presentat al final de l'exposició pública del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Deltebre. Al llarg d'aquests 3 mesos s'han efectuat 4.500 consultes a l'oficina Atenció del POM i 1.900 hores invertides en atenció ciutadana. De un rècord, no? que en aquests 3 mesos haguem pogut veure aquestes 402 al·legacions, 410, però 412 dins del període, que això suposa pues, un rècord important del Tebre en una paraula, no?, que semblava que fos un malson, que era la paraula POM, atenent a el que va passar l'any 2007. Totes les al·legacions es transmetran als encarregats de la redacció del POM, el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. Aquestes 410 al·legacions s'han de contestar individualment, com ja ens vam comprometre en el seu moment. El 95% que són de bona tendència, no? Que no van en contra de, no? O de tergiversar, sinó que van en la idea de construir, jo crec que són temes que s'han de tindre en compte en la major de les seues possibilitats per a poder fer l'aprovació, per a seguir la tramitació del planejament urbanístic, i llavors veurem en quin termini ens trobem, si això és d'aquí 2 mesos o si això és d'aquí 8 mesos. El POM de Deltebre contempla un seguit d'espais verds i equipaments públics, la millora de noves zones de la trama urbana i definir els límits de les àrees urbanes.